Un cop l'aigua captada del medi natural ha estat transformada en potable a les plantes de tractament, el pas següent és fer-la arribar als milers de punts on es fa servir. Llars, comerços, oficines, hotels, indústries... Però com ens arriba aquesta aigua? I com és que raja sempre a la mateixa pressió? La xarxa de distribució d'aigua, formada per bombes d'impulsió, vàlvules i canonades, és un sistema molt complex semblant al de l'aparell circulatori del cos humà. Ens trobem a la central Collblanc, que és una de les moltes instal·lacions que serveix per distribuir l'aigua a la ciutadania. Un cop s'agafa el testimoni de la planta de tractament, que produeix aigua potabilitzada, la xarxa d'abastament és una complexa malla de canalitzacions de diferents diàmetres amb una longitud global de més de 4.500 quilòmetres i que serveix per donar garantia de subministrament a tots els diferents usos que estan connectats a aquesta xarxa d'abastament. El funcionament de la xarxa requereix un sistema de control sofisticat perquè l'aigua arribi en les condicions adequades a cada indret. Cal tenir en compte que sovint ha de recórrer llargues distàncies i superar forts desnivells. A més, la xarxa ha de garantir sempre una pressió directa de l'aigua que arribi com a mínim fins a un 7è pis a tots els edificis. Aquest darrer punt és un tret distintiu en el subministrament de l'aigua que només es dona a l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest sistema de control supervisa permanentment en temps real els paràmetres hidràulics d'aquests 4.500 quilòmetres de xarxa, assegurant que tot el procés de transport es du a terme d'acord amb la màxima qualitat de servei. El sistema de control, a més, coneix amb detall els patrons de consum dels ciutadans segons l'hora del dia, de manera que la distribució s'ajusta a les necessitats de cada moment. El costum ens fa veure el raig d'aigua abundant com un fet banal, però en realitat es tracta d'una veritable fita de l'enginyeria i les tecnologies de control més avançades. És per això que, entre altres motius, cal utilitzar-la de forma responsable.